A continuació, actuaran els més menuts de l'escola l'obra amb la qual naixeran bocabadards. És l'adaptació del conte La vaca que va pondre un ou, d'Èdip Curti. Endavant, monetines i patufers! En una granja, a les afores d'un petit poblet de muntanya, hi havia la nostra protagonista, la vaca Margarida. Arriba la nit. S'ajunten les gallines i murmuren davant quina gira. S'ajunten totes les gallines i murmuren davant quina gira poden idear per aixecar la moral de la pobra Margarida.
notícia corre de boca en boca i de seguida arriben curiosos i periodistes. Diaris i revistes s'han fet ressò de l'espectacular notícia. Ara ja no t'has passeant en patinet? T'has passeant en bicicleta? Doncs no, tampoc. Ja em diràs gaires vaques que facin castells. És molt fàcil fer castells. Que diguin el que vulguin. Una vaca no pot condou. Que vestir, que no ha vist. Això fa pudor de
seu ou, procurant-li escalfor a tota hora. Fred al matí,